els viatges a l'exterior per consum interior, els faci qui els faci, són una moda de l'època Pujol, que en els termes en què es feien a l'època Pujol no haurien de tornar, perquè potser eren útils pels anys 70, però, i 80 sobretot, però no són útils pels anys de la primera dècada i la segona dècada del segle XXI. Vull dir que els temes de Brussel·les es dirimeixen a Brussel·les, efectivament, però els temes de Catalunya es dirimeixen a Catalunya. I els missatges de fora cap endins, és a dir, les sortides a l'exterior per consum interior, no són altra cosa que una despesa supèrflua d'energies i de mitjans. I és l'antítesi de l'austeritat que es predica. Emergeix un cop més la singularitat Duran Lleida. Home fort del govern que no és del govern. I l'home que empetiteix consellers i conselleres i la pròpia vicepresidenta assumint funcions i presències a Europa, en el Consell de Govern o en la representació del govern a Madrid, en la sistemàtica confusió que ja hem explicat entre partit, país i govern. Això tampoc no pot ser bona cosa, sobretot perquè li resta autoritat al propi govern de la Generalitat de Catalunya. La pregunta que emergeix de totes les compareixences d'aquests dies és la següent. Quin és el missatge d'optimisme que espera i necessita la societat catalana? No hi és. On és la voluntat propositiva? No n'hi ha. Què s'ha fet? Pràcticament res. I què es vol fer? No es diu. Sembla gairebé una síntesi lapidària, però en molt bona mesura és un reflex molt fidel d'allò que han estat el conjunt de les compareixences.